senyor alcalde de Reus també, de l'àrea metropolitana, dels responsables polítics de l'àrea metropolitana, de totes les formacions, per tant també de Convergència, agraint l'esforç que el Camp de Tarragona fa. I per tant, implícitament avalant l'esforç que el Camp de Tarragona està fent. No en Barcelona, no en l'àrea metropolitana, amb el país, amb el conjunt del país. Aquí diuen el contrari, aquí sembla que ho qüestionen tot. Però no només hi ha contradicció geogràfica, per tant, avala i demostra el que deia el Francesc Vallès i el Xavier Sabater, no tenen projecte de país, no tenen una idea de conjunt, sinó que, a més, històricament, han estat els que han comès més incongruències. Mireu, l'any 86, 87 i 88, més de 5,7 milions de tones d'aigua van arribar en vaixell per la sequera de Tarragona. Venien, entre altres llocs, d'Algesires. Tarragona, al contrari del que diuen alguns d'aquests il·luminats de Convergència i Unió en el nostre territori, ha rebut la solidaritat del conjunt dels catalans i també del conjunt dels espanyols, 86, 87, 88. Però és que del 95 al 97 van sortir, quan ja hi havia el minitransvasament fet, van sortir 16,7 milions de tones d'aigua del Camp de Tarragona cap a Mallorca. No cap a Barcelona, cap a Mallorca. Cap a Mallorca, amb el que suposava també d'esforç per obtenir recursos hidràulics dels pous i dels recursos del Camp de Tarragona. I aquí hi havia un govern de Convergència i Unió, a la ciutat de Tarragona i al govern de Catalunya. Per tant, incongruències les màximes possibles.